Anem amb la unitat mòbil. Ens desplacem avui, és dimecres, participació i també unitat mòbil. Anem concretament cap a l'Institut de Recerca Biomèdica de Barcelona, l'IRB, perquè allà hi ha la Marta Cristià amb el José Antonio Muñoz per descobrir què fa i com funciona un nou aparell que els està ajudant a la investigació per la lluita contra el càncer, que no hem de deixar de banda també que continua havent-hi moltíssima gent afectada per aquesta malaltia i que hem d'invertir en investigació. Marta Cristià, hola. Hola de nou, Mariola. Ui, et veig així, ja et sento fins i tot d'una altra manera. Vas tothom completament tapada, ja veig. Bueno, ara és que estem fent l'entrevista, clar, amb mascareta, però això és per mesures Covid, eh? No per mesures IRB, diguem. O sigui, tu tens les de Covid i IRB, és a dir, que ja, clar, estàs totalment precintada en aquests moments, m'ho imagino. Sí, ara hem sortit d'aquesta sala que et deia abans, però per entrar-hi, per entrar a una zona d'experimentació animal on tenen aquest ecògraf, doncs això, com us ho explicava abans, no? Ens hem hagut de preparar molt perquè és una zona lliure de patògens. Per tant, ens hem hagut de treure tota la roba que nosaltres portem normalment perquè pot estar contaminada i pot fer que alguna cosa que nosaltres tenim a la roba contamini els animals que s'estan estudiant i, per tant, doncs, no serviria la investigació. I llavors s'han de seguir tots uns protocols. Què hi ha dintre aquesta sala i per què ens hem hagut de vestir tant? Doncs perquè tenen un nou ecògraf d'alta resolució que han adquirit fa poc amb l'ajuda de la Fundació Fero. És un ecògraf de tecnologia capdavantera que permet, per exemple, veure i monitoritzar de manera no invasiva la grandària i la progressió de tumors o la resposta a teràpies en estudi, entre altres coses. I un dels grans avenços, a més, és que permet fer-ho en cossos molt, molt i molt petits, com són els cossos dels ratolins o les rates, que són, en general, els animals que estan en aquesta zona d'experimentació animal. Per què ratolins i rates? Doncs, mira, entre altres coses, ara ho preguntarem als dos experts que són amb nosaltres ara mateix, que són la Goretti Mallorquí, que és cap de plataformes científiques de l'IRB de Barcelona, i el Rubén Ventura, que és el director científic de la Fundació Fero, la fundació que ha permès, en part, l'adquisició d'aquesta cobra. M'imagino que s'expliquen molt bé, perquè ho has explicat tu també, i són les teves fonts, per tant, evidentment, ens anirà molt bé per aprendre coses. Goretti, Rubén, hola, moltes gràcies doncs, per rebre'ns avui a casa vostra. La Goretti, li volia preguntar, la revolució tecnològica que estem vivint fa anys ha provocat també un canvi en la biomedicina, Goretti? Per descomptat, és la tecnologia a tots els nivells i, òbviament, amb la recerca biomèdica i amb la biologia i amb tot allò que té aplicacions per a la teràpia, doncs ens ajuda molt. Goretti, digues, Mariola, perdó. No, anava, estic molt interessada en saber això, com funciona aquest ecògraf, no? que la Marta ens estava ja començant a detallar. Què permet fer aquest ecògraf? Exacte, la Marta us ho explica molt bé. L'ecògraf, també per entendre'ns, seria equivalent a com nosaltres quan anem al metge ens fan una ecografia per entendre el tipus d'imatge que es pot veure, no? Aquests grisos, aquesta gamma de grisos que es veuen a la pantalla. Aquí la qüestió revolucionària és la resolució, el que puguem estudiar els ratolins, i per tant vol dir que podem veure coses molt més petites que un mil·límetre. La resolució és molt elevada i el nostre model d'estudi, que és el ratolí, que és un cos molt petitet, doncs això es pot seguir, es poden veure els seus òrgans, es poden veure els seus vasos sanguinis i tot això doncs, permet monitoritzar els estudis que estiguin en curs i, òbviament, estudis que en tenim molts relacionats amb càncer. Mira, perquè us feu una idea, Mariola, la investigadora que ens ha ensenyat la zona d'experimentació animal, la Maribel Muñoz, és la que ens ha ensenyat doncs, com es posa, per exemple, un ratolí, com s'anestesia, com es posa la cobra, ens ha ensenyat una imatge d'uns embrions de ratolina que, clar, és molt més petit com un mil·límetre, com si diguéssim. Llavors, això permet que aquesta mesura, però a banda, li permet fer una evolució de coses que abans no podia. Ens ha explicat, per exemple, que l'embaràs d'una ratolina és de 21 dies. Normalment, només se sap si aquesta animal, anava a dir persona, està embarassada palpant la ratolina a partir dels 10 dies. Doncs clar, amb l'ecògraf poden saber molt abans si aquesta ratolina està embarassada i, per tant, apartar-la o no de la investigació o tenir en compte uns paràmetres que no tindrien si no ho sabessin, no? Clar, i us podeu imaginar com són de petits els embrions d'una ratolina que no deu fer més de 6 centímetres de llargada. A més, amb aquest ecògraf no només suposa un avenç pel que dèiem de l'altra resolució, sinó que aconsegueix que necessiteu molt menys animals per la investigació.
Exacte. O sigui, un aspecte molt important d'un tipus d'equip que permet tenir imatges en viu, amb l'animal viu, és que l'animal està anestesiat, però no cal sacrificar-lo. Per tant, això permet que el mateix animal que estàs estudiant un dia puguis tenir el teu seguiment del teu estudi, duri dies, setmanes o el que sigui, tu pots mantenir aquest animal, no necessites sacrificar-lo. Per tant, això permet optimitzar el tamany de les colònies i estalviar molt més en quantitat d'animals. I, Goretti, nosaltres que parlem sempre molt de la importància en tecnologia de les dades que se'n extreuen, m'imagino que amb investigació això és, bé, no sé si és important, però sí que és cabdal, no?, perquè us està donant una mà d'informació brutal. De quina manera es traspassa això als humans després? En aquest cas, nosaltres som un institut de recerca bàsica, però tenim aquest aspecte de projectes que tenen una aplicabilitat o que poden tenir un traspàs més directe amb el que és la biologia humana i les malalties humanes, i per això el nostre interès i el model d'estudi nostre és el ratolí, per, com comentava també la Marta al començament, no? Genèticament s'assembla a nosaltres i ens serveix com a model preclínic, ens serveix per veure allò que ens pot passar després a nosaltres i que ens permet traspassar o entendre la informació del que ens succeeix als humans, a les nostres malalties. Llavors, és un model d'enfermetat d'estudi que és de gran valor, i equips com l'ecògraf el que permet és que aquest estudi pugui anar molt més enllà, amb unes eines que són molt més poderoses i potents, no? Més resolució, no és invasiu, la qualitat de les imatges és extraordinària, els softwares d'aquest equip permeten després també tenir imatges en tres dimensions. Per tant, tot el que aporta la tecnologia al nostre model d'estudi és per millorar-ho, per tenir unes dades molt més robustes i tot molt... És com un, o quasi bé, vosaltres que investigueu, és com un regal tenir això, no? Quants ecògrafs com aquest hi ha a Catalunya en aquests moments? No sabria dir el número exacte, ni algun altre, en algun altre hospital i centre de recerca, però són comptats, o sigui, segur que n'hi ha menys de 5 o 6, o inclús menys, no sabria dir, això no ens hem informat. Però vull dir que no és una cosa que habitualment hi sigui, sinó que és innovació d'última hora, diríem. Exacte, no és quelcom de rutina, no és un equip que estigui de forma rutinària a qualsevol espai d'experimentació animal ni a qualsevol laboratori, o sigui, no és una cosa habitual, és una cosa que a més té un cost elevat i que necessitem també aquesta ajuda de fons per finançar-ho. De fet, aquest ecògraf l'heu aconseguit gràcies a fons del govern espanyol, però també gràcies a la Fundació Fero, i que en Rubén, tu ets el director científic d'aquesta fundació, heu aportat 25.000 euros a aquest ecògraf, que costa prop de 200.000, però vosaltres heu permès doncs que l'adquireixin i que ja el tinguin aquí, que ja s'estigui puguent utilitzar. Per què vau triar aquest tipus de maquinària i per què vau triar l'Institut de Recerca Biomèdica per fer aquesta aportació? Doncs bé, nosaltres som una fundació que ens dediquem a finançar recerca en oncologia i posem el focus en el que anomenem investigació translacional, que és aquella que intenta portar els resultats del laboratori al pacient, no? I tecnologia com aquest ecògraf el que permet és realment que tots aquests models animals que tenim després puguem realment traspassar-ho això al pacient. Per tant, són eines que ajuden a entendre millor la malaltia i, per tant, estiguem més a prop de comprendre com podem combatre-la, no? O sigui, el que permet, per si jo ho he entès bé i com ens explicava abans la Maribel in situ, és que, clar, com podeu veure els òrgans d'una manera molt i molt, molt concreta, també ens podem avançar una mica que com afectarà el càncer a un òrgan que tenim els humans, no? Exacte, bàsicament... Es pot intuir els canvis que hi hagin en el teixit i ho pots preveure. Pots veure, al veure l'òrgan una textura normal, comparar el que és un individu, un ratolí sa, amb l'individu o el ratolí que pugui tenir alguna patologia. Llavors, això és una eina molt poderosa per això, perquè t'ho permet veure amb temps més abans. Suposo, Rubén, que des de la Fundació, per triar en quina tecnologia s'inverteix, heu d'estar molt al dia de tots els avenços tecnològics, no? Què és ara el que permet més avenços a la medicina? Quin tipus de tecnologia són les més importants? Quines s'han de captar? Jo diria que en el camp de l'oncologia jo destacaria tres. Un és la genòmica, el càncer és una malaltia dels nostres gens, per tant, la capacitat que tinguem de poder llegir aquest gen serà clau, és a dir, podem, quan abans o més de manera més curosa podem llegir aquests gens, podrem avançar en el coneixement de la malaltia. Un segon és la imatge, i l'ecògraf estaria dintre d'aquest rang, no?
Hi ha estudis que diuen que actualment de les imatges que són capaços de captar només aprofitem un 20%. Per tant, el tractament d'aquesta imatge també serà molt important. I un tercer pilar és el big data, no? El que dèiem abans. És a dir, ara tenim una informació molt gran, tant de genètica com d'imatge, que hem de ser capaços de processar per entendre millor la malaltia i poder avançar en la lluita contra el càncer. I Rubén Ventura, una pregunta, clar, fa com de mal dir, no?, com us està afectant la lluita contra la Covid, però és evident que sempre anem com molt a última hora. Vosaltres, tu ja has dit que feu inversió o que busqueu coses que tinc relacionades amb oncologia, però clar, hi ha molts diners que estan anant cap a la lluita contra la Covid, no? De quina manera us està afectant això? Doncs com molt bé deies, nosaltres ens dediquem a intentar que la societat civil s'involucri en recerca, i òbviament la crisi del Covid el que ha fet és que la urgència de finançament hagi anat, no?, cap a la Covid, i molta de les donacions, no?, pues poder no hagin anat a càncer. I nosaltres, un dels lemes que hem estat repetint durant aquesta pandèmia és que el càncer no s'atura, és a dir, encara que la Covid ho ha tapat tot durant aquest temps, el càncer segueix estant allà i segueix diagnosticant molts casos de càncer, i és una malaltia que hem de ser capaços d'entendre millor i ser capaços de curar. D'aquí, per exemple, heu pogut continuar treballant amb normalitat? Vam estar també tancats, òbviament, però justament les activitats que són essencials i que impliquen el manteniment de ratolins o d'éssers vius, això mai es va aturar, el que passa que limitant allò que era estrictament essencial durant algunes setmanes, i després, mica en mica, tot i la situació, doncs amb les mesures pertinents, els EPIs corresponents i la protecció, la recerca va tornar a reobrir-se i a reactivar-se. I ara, doncs, en els laboratoris us ho podeu imaginar, el teletreball és només per aquells que estan més en aspectes de biocomputació, més amb ordinadors, però la gent als laboratoris continua treballant, i gràcies a, doncs, això, a les mesures de seguretat i tot amb compte, doncs hem seguit. Mm-hmm. Mariola, de fet, aquest ecògraf, aquesta adquisició, forma part del projecte Repte Metàstasi, que és un projecte que ha engegat l'IRB per captar moltes inversions tant de particulars com d'empreses com d'institucions per ajudar a aquesta investigació. El seu objectiu és aconseguir 5 milions d'euros en 4 anys. Ara just estan a la meitat, porten 2 anys. O sigui que tothom que es vulgui animar, tant particulars com empreses, ja ho saben, es poden posar en contacte amb l'IRB, com ho va fer la Fundació Fero, per ajudar a aquest repte Metàstasi. Doncs va, en l'etiqueta Repte Metàstasi, busqueu-la i col·laboreu. La veritat és que el que sí que hem aconseguit com a societat és estar una mica més, diríem, conscienciats que la salut és prioritària i que sobretot la investigació és molt important. Gràcies, Goretti Mallorquí, cap de Plataformes Científiques de l'IRB Barcelona, Rubén Ventura, director científic de la Fundació Fero, i també, doncs això, avui hem conegut aquest nou ecògraf de l'Institut de Recerca Biomèdica de Barcelona. Gràcies també a la Marta Cristià i al José Antonio Muñoz, que ja sabeu que cada dimecres ens, diríem, es desplacen a un lloc o altre interessant, sempre amb molt de valor. Gràcies a vosaltres, a tots.